total cap a l'home. I el nen s'escampava pels carrers de la ciutat. La foscor banyava tots els racons d'aquell paisatge de la vida. Tots els racons, tots els racons! Eren la nit de Nadal. I la gent voltava pels carrers encomanats per la il·lusió que desprèn aquella nit màgica on la realitat es converteix en un intrus i el sol es torna en realitat. I a dins del verd, la boira i la foscor, una pobra nena caminava de salsa pels carrers amb una caixa de llumins a la mà. Era la nit de Nadal. I una pobra nena seguia morta de fred i de tant vendre de vins. Potser si n'hi ha de fer l'altre, passaria un xic al fred. Sí, sí. El va agafar i el va enfadar a la barra. I... I el dia més. I el va encendre per la mateixa caixa de lluny. I el dia més. És que no fa un fred. Allà. I va encendre un altre llumí. I va brillar amb tanta intensitat com el primer. I allà la llum que hi ha sobre la paret. Aquest es feia transparent. Tan transparent que se podia veure el que passava a la nit. A la nena
i vas a la veure un rostit de gent que faig de part de tants dies. Però, era un rostit. Vull dir-ho. I es va intentar escalfar també els peus amb el llumí. Però el llumí es va apagar. I davant seu, no quedava res més que la paret impenetrable i freda. I sense pensar, s'ho va sempre un altre llumí. I la nena li va semblar veure com s'encenien les llums de Nadal. I allà, hi havia un pessebre, el pessebre més bonic i més gran que hagués vist mai.